Ha sigut culpa del Jofre, tot això. És tot teu culpa, tota la teva culpa. T'estan merdant per la teva culpa. Epa, cuidado. Sí, botella, sí, botella. Vaya, vaya, compañero. Atenció, sisplau. Show públic. La primera parella que vingui amb un nen petit aquí a la taula tindrà un sopar per 2 persones al restaurant 75 de Calafell. Per què no una cervesa, també, Ramon? La mare que se la pagui no lloga la mare, també. Però això té la mare, també. La parella, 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 una parella, una parella. Aquí està. Tu eres la parella, eh? És igual, és mi niña. Segur que és el pare, tu, a veure, prova de veure. Que no, veus? No val, no val, no val, no val, ho sento, no val. No val, ha de venir el pare. El pare és ell. No. Sí, el pare sí, que la mare no Parella, he dit parella jo. Vinga. Va, digue-li que surti. Una portada de cervesa. Si us plau, la prova de l'ADN també, eh? Farem? Ara ve el pare, ara aquí ve el pare. no son parella. Com que no són parella? No, no són parella. Eso es mentira. Lo que es mentira. Aquí lo dice. Dos menús, no uno, no. Dos menús. Oye, que estamos en crisis. Apa, va, vinga. Lo que se hace Molt bé. dos menús. Què és això? Mira, anar a dinar, a menjar, o com vulgueu. Això que no piteu falta, això és com un rotllo. Perquè si no t'ho veus... Ja, ja.